La meva opinió d'aquest projecte, d'aquest nou centre, de tot aquest trasllat, doncs és que, vaja, estem super satisfets, no? La veritat és que quan miro enrere, no, i veig com estàvem, i veig aquest edifici, i veig com estem, i veig totes les coses que tenim planejades i que segurament, si tot va bé, podrem fer en els propers temps, m'adono doncs, que hi ha hagut un abans i un després, que el canvi és molt gran, i jo confio doncs, que tot això doncs, encara continuï, que no sigui l'últim canvi que veiem a BC. Home, jo crec que es guanya moltíssim amb les condicions amb el nou centre, podem atendre moltes més persones usuàries i, bueno, és que és una meravella. Estem molt contentes amb el canvi. El trasllat de salut mental en aquest edifici polivalent guanyem, per estar integrat, és un espai gran, és un espai molt ben situat i jo penso que hi ha un guany molt considerable.